Bona tarda a tothom, amigues i amics, primer tinent d'alcalde, regidora i regidors i regidores, Baltasar, Josep Maria i Enric, Sergi, Pau i Roger, presidents d'entitats i associacions, benvinguts i benvingudes aquí a la sala d'exposicions Ramon Calvo. Abans voldríem excusar a l'il·lustríssim alcalde que per motius personals no pot estar esta tarda aquí, com era el seu gust, però no ha pogut estar i l'excusem. Bueno, ja ho veieu, estem aquí aquesta tarda de febrer, en què pareixia que havia de nevar, al final no ha nevat. Esperem que no ho faci. Heu pogut veure a la sala que divendres passat vam inaugurar una exposició de fotografia sobre les tradicions catalanes, les tradicions i costums catalanes. Sí que és cert que les fotografies que hi ha penjades a la sala ben poc tenen que veure la temàtica que anem a presentar esta tarda, de Josep Maria de Contri, però en tot cas sí que Josep Maria i el seu grup crec que han tingut l'habilitat, i això no és tasca fàcil, d'importar a un territori com el nostre costums, almenys musicals, de l'altra part d'oceà. Per tant, que no ens estranya que la relació entre el country i la nostra cultura ebrenca tampoc és tanta la diferència. I ho vam poder veure clarament quan Josep Maria i el seu grup vau posar la música i la lletra i la veu a la cançó de Gegant de Ferro de Josep Bo, que jo he de dir que del CD que es va fer és la meva cançó preferida, perquè li dona aquest toc de música de moviment de la lletra de Josep Bo de Gegant de Ferro, que per a mi és una de les millors cançons, però que a part la música country li dona un toc especial. Us deia abans això, que és difícil possiblement trobar elements comuns entre el country i la nostra cultura, però jo crec que l'important és un territori que evoluciona en persones com Josep Maria Bonet i els seus acompanyants que trenquen fronteres. Possiblement ningú es plantejaria muntar un grup de country aquí, perquè diríem no, és que aquí el tradicional no és això, el tradicional és fer una altra cosa. Però jo crec que aquesta és la principal virtut de Josep Maria i del seu grup, de rebel·lar-se, de superar-se, de buscar noves fronteres i nous horitzons. I en aquest sentit jo crec que aquí està la virtut. El nostre territori no és un territori tancat, ni de límits, ni de costums, ni de tradicions, al contrari. Està íntimament connectat en el món i així de continuar sent. L'altre dia vaig tindre la sort, havia de fer un viatge a Barcelona sol i vaig posar el CD per Camins Trencats. Abans en parlàvem, l'altre dia ho parlàvem, que el country o el CD de Josep Maria és ideal per a conduixes, perquè realment quan agafes velocitat i veus el paisatge passar i la música que t'acompanya, sembla ser que estigui una pel·lícula de l'oest. I la veritat és que em va fer el camí molt curt, perquè me va transmetre la música de Josep Maria, no tan sols la lletra, sinó també la música, tres elements que crec que són interessants i importants i que voldria posar-los avui de manifest. El primer d'ells és el moviment, quan si alguna cosa és que és una música que es mou, i precisament és el que ens està passant avui com a societat i com a país. Una societat que es mou, un poble que es mou, un país que mou, que vol avançar, que vol obrir noves fronteres i nous horitzons. Per tant, el moviment és essencial per a que una societat avanci i funcioni. En segon lloc, l'optimisme. Imprescindible avui en dia, l'optimisme. En un moment de crisi econòmica, de dificultats, en què pareix que la gent hagi donat la batalla per perduda, jo crec que és el moment de reafirmar que no. I el CD de Josep Maria Bonet el transmet, sobretot, optimisme, necessari i imprescindible per a tirar endavant i superar els entrebancs. I en tercer lloc, la complicitat. La complicitat de la que us parlava a l'inici, de buscar noves disciplines, d'apostar per la diversitat cultural. Tot canvia, tot avança, i la virtut dels pobles és adaptar-se als canvis. No ser reaccionaris, no voler canviar, no anem a canviar, no, al contrari. Hem de canviar i ens hem d'adaptar al moment. També us dic que em va sorprendre la suma de les dues veus, que quan me van parlar que havia posat la veu Enric Panisello i Josep Maria, me va sorprendre. Jo coneixia l'Enric de la seva vinculació al grup Riu en So
i que per tant me costava a priori poder escoltar les dues veus juntes, però us he de dir que m'ha sorprès perquè crec que és una síntesi fantàstica, la veu jove d'Enric i la veu experimentada de Josep Maria, que fan una simbiosi perfecta. Per tant, la curiositat que tenia m'ha sorprès gratament. El grup Josep Maria considero que tenia una projecció de futur. No hi ha res més bonic que algú o algun grup faci realment allò que li apassiona, allò que li agrada, i vosaltres esteu fent allò que us agrada. Sergi, Roger, Enric, Josep Maria i Pablo, que també és el deltebrenc que forma part d'aquest grup, i que per tant també té mèrit. Això que la gent d'aquí baix estem per tot arreu, quan ho diuen per algo és. Fins i tot els grups de country està representat el nostre poble. En definitiva, el nostre suport, el nostre recolzament, veieu que a Deltebre alguna cosa se mou, alguna cosa estem fent, sobretot per atraure aquest poble i aquestes terres de l'enclavatge cultural i una mica del pou a la qual hem estat sotmesos durant molts anys. Hem sigut una terra que molts pensen que no tenim oportunitats, jo considero tot el contrari. I el que estem fent avui és posar de manifest que tenim oportunitats i que tenim moltes potencialitats que cal seguir explotant. Som un territori viu culturalment, som un territori viu des de molts altres àmbits, i que és cert que des del punt de vista econòmic no ho estem, però ho estirem. Però en tot cas, en clau local però també en clau de territori, totes aquelles iniciatives, tots aquells grups, tots aquells cantautors, artistes, pintors que tinguin com a finalitat posar de manifest les potencialitats d'aquest territori, a Deltebre tenen la porta oberta. I per això avui estem fent la presentació d'aquest CD de Josep Maria. Tot el meu suport, tot el meu reconeixement, esteu fent una gran tasca i espero i desitjo que tinguéssiu molts èxits, que tinguéssiu molts encerts i que almenys en el moment que estem, però sobretot també en el futur, la música aquesta alegre, en moviment, que ens faci optimistes, que duri, perquè jo crec que la música, com dia, i ho poso sempre de manifest quan tinc l'oportunitat, hi ha un tros de la lletra de l'himne de la Societat Musical Espiga d'Or que va fer Josep Bo, que sempre el vull posar perquè és fantàstica. Les melodies i les cançons, que diu, de melodies s'omplen els cors que fan que els homes siguin més bons. La música de Josep Maria Bonet mos farà ser, sens dubte, més bons. Per tant, felicitats i endavant.